Soc Vicent Guimerà, del restaurant Antic Molí d'Ull de Cona. Soc ambaixador del Corder del Pallars. Intentem a taula sempre aportar producte del territori, producte de proximitat, producte que sabem d'on ve, com lo tracta el pagès o com lo tracta el ramader, i al final el que volem donar a la taula és esta feina tan ben feta per part dels nostres productors. Jo sempre dic que la nostra cuina, sense un 60 o 70% de la feina ben feta dels nostres productors, no seria la cuina que donem a l'Antic Molí, i crec que així s'identifiquen els plats. I bueno, no res, estem aquí a Ull de Cona i ja ho saben, si volen vindre, els esperem aquí a les Terres de l'Ebre. El que hem disposat és tot el corder, llavors hem separat tot el corder en diferents parts. Tenim aquí el que és la falda. Començarem ara primer que res marcant la falda. Marcarem la falda a una planxa, en un paper de forn, perquè aquesta grasseta ens vagi soltant i es vagi fent cruixent amb pes damunt, ja es va caramelitzant, ja comença a fer crosteta, i és el que volem realment. Com acompanyarem aquesta falda? Mireu, aquesta falda l'acompanyarem en una cremeta feta de faves. El que hem fet aquí és un rossejat de cansalada, hem ficat unes faves tendres, un xorret de vi blanc i aigua, com si féssim unes faves ofegades realment, i després el que fem és triturar-les i passar-les per un colador fi. I tenim el que seria una emulsió de faves. Per l'altre costat el que tenim és unes favetes repelades i acompanyarem bolet de castanyer, i el que ficarem ara és aquesta cremeta amb aquestes favetes saltejadetes. I acabarem ficant este curri per donar-li vida en este corder. Els punts picants li van molt bé al corder. Aquí acabarem en estos bolets. Ja el que faríem és acabar en esta reducció de corder i acabaríem en un punt de sal Maldon. Jo, a totes les carns i a tots els peixos, quan acabem, per molt que salsegem, sempre, ara aquí hem ficat un arbequí, sempre acabem ficant-li este punt d'arbequí i acabarem en unes flors. Ja tindríem el que seria la part de la ventresqueta del corder, diguem, amb faves, curri i bolets. Puixa del corder, la ficarem al forn Josper, està treballant ara a una temperatura de 200 graus i el que farà és que ens vagi agafant este punt de brasa, tot i haver-li donat ja una cocció de 24 hores a 65 graus a tot el corder. Però el que farem és donar-li aquests punts de lacats, aquests punts de caramel, que ens vagi soltar la grasseta. I la ficarem al forn Josper. La ficarem amb aquesta taronja, que hem cuinat la cuixeta, amb un poquet de pimentó dolç d'Alcanar i hem ficat un poquet de sal i pebre. Simplement. I aquí li afegirem un poquet d'aquest fondo de corder perquè així ens anirà lacant dins del forn. I anirem controlant que no ens se creme. Acompanyarem una fruita de temporada, com és el Nespro, i aquest Nespro l'hem tingut durant 10 dies macerat en soja. El que és yang, és un fermentat de soja. Aquí el que tindríem és una salseta feta d'all negre, i aquesta salseta d'all negre el que fem és agafar un sofregit de ceba, pastanaga, puerro. Quan ho tenim ben sofregidet el que fiquem és l'all negre, aigua, i deixem que bullisqui. Una vegada està bullit i ha reduït aquest punt d'aigua, Thermomix i fem una pasta i ens queda un punt de regalèssia. Una cuixa que si us hi fixeu mireu com està molt meloseta. Primer que res salsejarem en una salseta dels mateixos ossos del corder. Seguirem donant-li aquest punt en els nèsperos. Acabarem aportant-li aquest punt d'all, de regalís. Aquest punt de garrofa. I finalment li acabarem ratllant-li este xocolate de garrofa, però molt poquet, com si fos una tòfona, i el que ens farà és acabar de lligar aquesta salseta. I tindríem el que seria la cuixeta del corder.